Hola, benvinguts a la Meteo de Tossa TV, la televisió local de Tossa de Mar. La fibra tossenca, Fiber Tossa, patrocina el temps. Doncs aquesta setmana ha estat realment animada, meteorològicament parlant, i hem tingut uns dies que ens han portat una primera aproximació a la tardor, que ja la tenim a tocar. I és que la fresca ha anat guanyant protagonisme lentament. Les màximes s'han contingut i no han superat els 33 graus. Les mínimes també han baixat dels 18 als 14 graus. I han tingut diversos episodis de precipitació, però que en realitat han deixat poca pluja, 2-3 litres per metre quadrat. El dimarts i el dimecres es van produir tempestes molt violentes que han causat, malauradament, la mort d'una nena de 20 mesos i 70 ferits, a més d'enormes destrosses en cotxes i teulades a la Bisbal, però aquestes tempestes potents no van acabar d'arribar a Tossa. I per què aquesta setmana continuarem amb aquesta tendència, amb aquest temps una mica inestable? Doncs tindrem intervals de núvols que aniran guanyant força a mesura que avanci el cap de setmana, amb més núvols divendres i dissabte. Però malgrat els núvols, en principi no esperem precipitacions importants aquí. Ens quedarem una mica al límit de la pluja, tot i que poden aparèixer alguns ruixats els divendres, sobretot, i també dissabte al vespre. Atenció, perquè lluny, a Grècia i a l'est d'Europa i també a les Illes Britàniques, poden tenir tempestes importants. Així, dissabte aquí consolidaríem un cert estancament de les temperatures, arribant a màximes de 29 graus, però agradables comparant amb les mitjanes de fa pocs dies. Les mínimes seran de 18 graus, tindrem intervals de núvols densos amb possibles precipitacions al vespre. I el diumenge el temps es mantindria molt similar, amb núvols densos a estones i amb possibilitat de pluja a la nit. Les màximes arribaran als 29-30 graus i les mínimes continuaran pel xafogoses, estaran al voltant dels 18-19 graus. La mar estarà certament una mica alterada, amb onades que poden ser importants en alguns moments, arribant fins a onades de fins a 1,5 metres. La temperatura de l'aigua serà d'uns 25 graus, baixa una miqueta. El vent serà de nord-est a la costa, més d'est a l'interior, en cops de màxima intensitat de fins a 20 km per hora. I la setmana vinent tindrem núvols densos que ens deixaran un cel mig tapat bona part de les jornades. També podem tenir algunes tempestes de tarda molt i molt irregulars. Aquestes tempestes seran molt locals i els núvols mantindran la calor controlada amb màximes de fins a 29 graus i mínimes de 18-19 graus. I avui us direm adeu amb aquesta fotografia de la Jessica Lleonard amb un bonic arc de Sant Martí de les pluges d'aquests darrers dies. Recordeu que podeu enviar-nos les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@tossatv.com i també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un bon cap de setmana. Salut! A FiberTossa utilitzem la nostra pròpia xarxa de fibra amb velocitats de fins a 1.000 megasimètrics. L'Ajuntament, TV Tossa, hotels, restaurants, comerços, youtubers i influencers ja gaudeixen de l'alta velocitat de la fibra. Disposem de fibra per segones residències per a càmeres de vigilància connectades les 24 hores. Consulta si tens cobertura i contracta ja a partir de només 5 euros al mes. FiberTossa. La fibra tossenca ja és aquí.